porqueta. Hola, em dic Pepa. Us presento en Jordi, el meu germanet. Ara ve la nostra mare. I ell és el nostre pare. Pepa la porqueta. Al parc. La Pepa i en Jordi són al parc amb els seus amics. La Carina i en Pere juguen amb el gronxador de la roda. La Susanna, en Daniel i la Rebeca juguen al tobogan. La Pepa és el gronxador. Mare, me'n penjo una miqueta? Estàs preparada? Sí! Vull que m'empentis molt fort! Ui! Més fort, més fort! Ui! En Jordi també vol pujar al gronxador. Ja baixo, ara et toca a tu. Agafa't fort. Jo l'empento jo, en Jordi. Fluixet, que és petitó. Sí, ja ho sé. Va, agafa't fort. Vinga! Ara, pla, l'ha empentat massa fort la Pepa. I a en Jordi no li agrada anar tan amunt. Pepa, que no ho saps, que en Jordi li fa por tan amunt. Em perdones? Anem al gronxador de la roda. Hola, Susanna. Hola, Daniel. Hola, Pepa. Ui! No ho feu bé, això. Per gronxar-se amb la roda s'ha de fer així. Aparteu-vos! Preparats! Llestos! Ja! Ui! Mireu-me! Vol igual que un ocell! Ostres! Ara no puc sortir! La Pepa s'ha quedat encallada a la roda. No rigueu, no fa gràcia! Una mica de riure sí que fas. Et traurem estirant. Els amics de la Pepa l'ajuden a sortir de la roda. Lisa! Que bé, moltes gràcies! I tu, Jordi, també hi vols pujar en aquest gronxador? Aquest gronxador és molt alt. I a en Jordi no li agrada estar tan amunt. No passa res. Anem a jugar al tobogan. Sí, el tobogan! A la Pepa li agrada molt el tobogan. A tots els agrada molt. Mare, mireu-me! Preparats, llestos, ja! Ui! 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 En Jordi també vol baixar pel tobogan. Vols dir? És una mica en l'aire. Molt bé. Vine, que t'ajudo a pujar. Ai, ai, és una mica amunt per en Jordi. Va, no ploris. Vols que baixem tots dos junts? No podeu! Tu ets massa gran per baixar pel tobogan. Això que dius és una ximpleria. Qui ho diu que sóc massa gran? Aparteu-vos! Preparats? Llestos? Ja! Oh! El pare s'ha quedat encallat. No fa cap gràcia. Doncs una mica de riure sí que fas. Una mica de riure potser sí que faig. T'ajudarem a baixar empenyent. Oh! No! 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 La panxa del pare és com un castell inflable. A en Jordi li agrada molt fer bots sobre la panxa del pare. I ara ja no li fa por anar tan amunt.